preparado aquí unas palabras, pero creo que improvisaré y anirem més bé. Lo primero de todo, donar-vos las gracias por haber vingut. Cada año, la verdad es que cada año ens doneu la sorpresa de seguir tan motivados e implicados para venir aquest día, que en teoría es la gran festa de los educadores. La verdad es que tornar-vos a veure'ns a la entrada, poder saludar a tothom, es un de los grandes alicients de esta jornada. Así es que gracias por haber vingut, espero que os lo passeu bé y espero que torni a pasar el que nos va pasar en una jornada que una educadora es va aixecar i va donar les gràcies per haver aconseguit tornar a motivar-se més per la seva feina. Em sembla que està per aquí. Bé, hi ha moltes cares conegudes i també n'hi ha moltíssimes de noves. Llavors, bueno, farem una mica d'història perquè entengueu per què el nom de Fem un Reset. La comunitat funciona des de l'any 2007, tot i que els educadors ja ens anàvem trobant i ja anàvem fent jornades des de l'any 2002. Quan es va crear la comunitat, bé, la nostra tasca potser era una mica més caòtica que ara, si pot ser, i no teníem programes específics que recolzessin la nostra feina, el nostre dia a dia, i aquest va ser una de les tasques que ens vam plantejar, un dels objectius de la comunitat. La veritat és que hem fet bona feina, la prova està que tenim 10 programes socioeducatius que hem fet en 7 anys, i que bé, ara ens plantegem una mica que potser caldria canviar una mica l'orientació, però per això us necessitarem a vosaltres. Us farem una consulta, com si diguéssim. Llavors, anem a veure, hi ha diverses opcions, era fàcil, hi ha diverses opcions, una seria seguir pel camí de seguir fent programes, alguns educadors reclamen que encara hi ha alguns que troben a faltar per poder, que se'ls demanen als centres de treball. Hi ha l'opció de fer formació online, hi ha l'opció dels programes que ja tenim, poder treballar també online amb el referent, amb la gent que els va crear, per poder-nos anar-los implantant als diferents centres. Bé, això és una cosa que ens caldrà decidir entre tots. Llavors, suposo que un dia d'aquests ens posarem a pensar una mica i crearem alguna eina, o bé obrirem un fòrum de debat, o bé passarem una enquesta a través del Google Docs o alguna cosa d'aquestes, perquè vosaltres aneu aportant propostes, necessitats, expectatives, què cal. Estaria bé que rebéssim forces respostes per intentar que la comunitat sigui el que ha estat fins ara. Un col·lectiu, un grups de treball al servei del col·lectiu. Anem a veure. Per això se'n diu Fem un Reset. A més, hi ha una altra cosa. Pensem que si cal reiniciar, també potser serà bo fer un canvi de moderadora. Llavors, que sabeu que si hi ha algú que li ve de gust agafar el relleu, s'ofereix molta feina, reconeixement justet, i i el que sí li puc assegurar és que aprendrà moltíssim, perquè una de les grans aportacions que té la comunitat és que aprens dels companys, i jo us puc dir que si faig alguna cosa bona com a educadora és gràcies a tots els que he compartit aquests 7 anys de treballs a la comunitat. Gràcies. Bé, jo seguiré fins que hi hagi qui tingui ganes i es presenti algun voluntari. Qui es presenti tindrà tot el suport. Jo estaré al costat i suposo que tindrà el mateix suport que he rebut jo. Sabeu que a la comunitat hi ha uns grups d'entusiastes fantàstics i que jo, de fet, només en soc el portaveu. No hi ha cap decisió que jo hagi pres sola i que no hi hagi molta gent al darrere, que passa que de manera més anònima. Bé, jo crec que fins aquí dir-vos que esperem que us ho passeu bé i llavors per una jornada tan especial
sí que tenim dos ponents, jo penso que excepcionals. La Begoña Román i el Robert Long, ètica i programació neurolingüística, que jo espero que sortireu entusiasmats, exactament igual d'entusiasmats que hem sortit els que ja hem tingut l'ocasió de treballar alguna vegada amb ell. Us deixo amb Begoña, que és la primera ponent, i després la pausa i seguirem amb Robert. Gràcies.